El filial de l'Espanyol ja té la permanència de segona B a la butxaca. Els blanquiblaus han superat el Badalona per un clar 3-0 i encadenen dues victòries seguides per primera vegada des del mes de setembre. A la primera meitat, Jairo ha avançat els de Lluís Planogomà des del punt de penal. L'arbitratge ha esborrat el conjunt badaloní i a la segona meitat el filial ha sentenciat. Jairo ha fet el segon i Carmona ha segellat el triomf amb el 3-0 definitiu. Els visitants han acabat amb 9 jugadors sobre la gespa. Jo crec que heu de veure com estan els nois, no? Estan tan contents. Jo crec que porten bastants partits sabent que feien moltes coses per guanyar i no ho aconseguien. I no trobar la solució concreta doncs, afecta. I crec que ja tocava que tinguessis molts aspectes a favor, que a nivell de joc també et sentissis còmode i bé, ara ens han posat moltes coses de cara, hem aconseguit 2 victòries i intentar acabar aquests 4 partits doncs, com hem fet els últims 4, no? Intentar competir, intentar fer coses per guanyar, seguim sense encaixar gols, un aspecte molt important en un equip filial i si pot ser sumant de 3 en 3 millor.